Ben trobats a Sintonitza Europa. Recorden vostès aquella multa del TJUE de 15 milions d'euros més 98.000 euros per cada dia que no es fes la transposició de la Directiva de Protecció de Dades Personals Policials? Ho recorden? Aquella directiva que el nostre Ministeri de l'Interior s'havia fet l'orni perquè no volia aplicar-la i havia remogut cel i terra perquè no es transposés. Doncs res, en menys d'un mes i sense que cap partit alcés la Vox, llei orgànica publicada. Els presento, doncs, la llei orgànica 7/2021 de 26 de maig de protecció de dades personals tractades per a fins de prevenció, detecció, investigació i enjudiciament d'infraccions penals i d'execució d'aquestes sancions penals, que elimina qualsevol norma anterior, estatal o autonòmica, que s'oposi a aquesta i a la directiva UE 2016/680 de 27 d'abril de 2016 i també a l'RGPD. D'aquesta manera, la normativa sobre videovigilància o la normativa sobre cessió de dades entre policies han passat a la paperera de la història, i especialment fitxers de sospitosos habituals, d'activistes i xiringuitos varis, com podrien ser les comissions de videovigilància autonòmiques o les limitacions que Interior imposava a les policies locals i autonòmiques. Que ho tinguem clar, és una liberalització responsable de traves administratives. És la implementació que a partir d'ara els policies són europeus abans que espanyols. Així, jubila la norma també les versions anteriors de la Llei Orgànica 1/1979 de 26 de setembre general penitenciària, la Llei 50/1981 de 30 de desembre reguladora de l'Estatut Orgànic del Ministeri Fiscal, la Llei Orgànica 6/1985 de l'1 de juliol del Poder Judicial, la Llei Orgànica 3/2018 de 5 de desembre de protecció de dades personals i garantia dels drets digitals, la Llei Orgànica 1/2020 de 16 de setembre sobre la utilització de les dades del registre de noms de passatgers per a la prevenció, detecció, investigació i enjudiciament dels delictes de terrorisme i delictes greus, la Llei 19/2007 d'11 de juliol contra la violència, el racisme, la xenofòbia i la intolerància en l'esport, la Llei 5/2014 de 4 d'abril de seguretat privada i el text refós de la Llei sobre trànsit, circulació de vehicles a motor i seguretat viària, aprovada pel Reial Decret Legislatiu 6/2015 de 30 d'octubre. Aquestes són les que queden. Les altres, repeteixo, eliminades. Qualsevol ajuntament que vulgui posar càmeres de videovigilància en carreteres i carrers podrà fer-ho sense problemes. Només necessitarà l'informe del seu DPD i passar l'auditoria corresponent efectuada per un professional amb coneixements del món tècnic, jurídic i policial. I això per què? Doncs perquè l'activitat d'informació policial i de seguretat ja no és una sobirania estatal. El nou CAP està a Brussel·les, o millor dit, a Tallinn. I és que estan passant en el món policial moltes coses de les que, curiosament, ni aquests periodistes constitucionalistes ni els sindicats policials hagin publicat una nota. Vegem-ho. Aquest mes de maig de 2021, Frontex, la policia de fronteres europea, ha obert ja oficina als aeroports de Madrid i Barcelona i les patrulleres amb bandera de la Unió
ja naveguen a Canàries. Aquest mes d'agost, els estats, i l'espanyol també, començaran a emetre els nous DNIs europeus, i és que l'1 de gener del 2022 el trànsit de fronteres estarà gestionat per ETIAS i Frontex, perdent els estats la seva sobirania. A partir de 2021 va començar a sortir les primeres promocions dels policies de Frontex. Una d'elles s'ha graduat precisament a l'Escola de la Policia Nacional d'Àvila. S'espera que siguin ja més de 10.000 efectius d'aquí 5 anys. CEPOL, l'escola de policia amb seu a Budapest, està formant els seus comandaments. Europol supera els 2.000 efectius i, sobretot, tota la informació policial i de seguretat es gestionarà des d'EULISA i no pels estats. D'això que aquesta llei orgànica, la 7/2021, en realitat sigui una estandardització europea de qualitat i seguretat de les dades policials. Però arriba aquest nou control a molt més. També s'han cedit els antecedents penals, control d'avions i passatgers, visats, asil, armes i fins i tot contenidors i motors d'embarcacions, vehicles i aeronaus. Això sense comptar amb la informació concentrada de caràcter econòmic i bancari. Però la felicitat no és completa. Ara que tenim la llei orgànica, al legislador se li ha oblidat que, des del 2016 fins al 2021, ha plogut molt i la versió que hem aprovat no és la que seria actualitzada. Per exemple, ha estat modificada per la directiva 2019/1937 de whistleblowers o alertadors de corrupció, de la qual ja n'hem parlat profundament. Totes les institucions públiques, i les policies també, hauran de comptar amb bústies de denúncies gestionades independentment per poder complir amb les directives i reglaments. I l'últim dia de termini és el 26 d'octubre de 2021. Per dir-ho d'una manera sucinta, qualsevol organització de policia, per complir la llei, d'entrada ha de comptar amb l'informe de compliment positiu del DPD, de l'auditoria biennal obligatòria i de la bústia de denúncies. Qualsevol ajuntament, encara sense policia, que tingui una càmera, sols una, també. Bé, i pensar que s'ha acabat gestionar fitxers sense el control europeu. El joc de la seguretat només acaba de començar a Europa. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal, activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.